Hola, em dic Vinyet, soc joguinòloga de la botiga de Bacus Vilanova i avui jugarem a Mente Vacuna. Penses que ets com la resta? Amb aquest party game ho descobriràs. Mente Vacuna és un joc de més de 10 anys, de 4 a 20 jugadors. Per tant, és un party game per jugar aquest estiu i passar una molt bona estona. La capseta, com veieu, és molt original i a dins trobarem fitxetes de baqueta que tenen punts, 80 cartes de preguntes, 2 blocs per apuntar respostes i, per últim, una baqueta molt bonica d'escuma rosa. Hi ha 2 tipus de fitxes, les fitxes amb un punt de baqueta, i les fitxes amb 3 punts de baqueta. Per començar a jugar, col·locarem el tancat al mig de la taula i la baqueta rosa a dins. Escollirem un jugador que serà el texà, que anirà rotant durant la partida. El jugador agafarà una carta i escollirà una de les 2 preguntes. El mecanisme del joc és molt senzill. Tots els jugadors hauran d'apuntar en secret la resposta que creguin que pensarà la resta. Per tant, has de pensar en global. Un cop s'han dit totes les respostes, la resposta amb més majoria s'emportarà cadascun un puntet. D'altra banda, la segona resposta amb més majoria no s'emporta cap punt i, per últim, aquell que hagi dit alguna paraula que cap altre membre del grup hagi dit s'emporta la vaca rosa perquè és l'intrús del ramat. Què succeeix quan tens la vaca rosa? Que pots anar seguint fent rondes, pots anar aconseguint punts, però mai podràs guanyar la partida. Tot i que aconsegueixis els 8 punts que et calen. La manera de perdre la vaqueta és que algun altre es converteixi en l'intrús del ramat. Seràs capaç de pensar com la majoria del grup i guanyar la partida?